Doncs estem amb Laia, l'MVP de l'escola andorrana Santa Coloma. Primer de tot, enhorabona per la victòria. No, merci. Crec que hem fet bon partit, encara que hi ha alguns moments que podríem haver defensat millor, ja que estàvem molt oberts, però ja les contres ens feien mal, però al final hem atacat bé i més cap al final ho hem fet millor. Sí, no, perquè el tercer quart us heu posat per davant, ja no us han pogut pillar. Tu a nivell personal també, molt bon partit. Ens han dit que tu per això fas futbol, no? Sí. Jo sincerament no pensava que seria l'MVP. Crec que al nostre equip hi ha jugadors que juguen a bàsquet i que ho fan molt millor, però no, estic orgullós de poder ser el millor jugador del partit. Però sí, jugo al futbol, encara que tinc una mica de genètica del meu pare que també ha jugat a futbol. T'han vist maneres d'esportista, no? Es veia com... Sí, que bueno, a l'hora de defensar hem de ser intensos al futbol, llavors aquí també ho hem de fer. Sí, bueno, una experiència xula, no? Jugar amb el col·le, amb els companys de classe i tal. Sí, al col·le falten jugadors, llavors jo aixeco el cap i... Sí. Bueno, ara, abans que ja ens has dit que tens pressa, perquè justament tens entreno de futbol, és que curiós, has estat a l'MVP d'UNIP, vale? El premi que dona la Universitat Europea d'Andorra, i et vull preguntar què vols ser de gran, què t'agradaria ser? Doncs el plan, així, el primer és ser futbolista, com el meu pare, que ha estat jugador important de la selecció andorrana, i ja després, a l'hora de treballar, pues, ja sé una mica el món de la informàtica. Però... Que xulo. Doncs res, enhorabona, a gaudir de la victòria i a córrer cap a l'entreno, Merci. Sí.